La pista de gel instal·lada a la plaça Sant Domènec de Manresa ja funciona a ple rendiment. I és que aquest dissabte la capital del Bages va donar el tret de sortida a la campanya de Nadal amb la inauguració d'aquesta pista, que és un dels reclams nadalencs de la capital del Bages. I és que enguany la pista torna al centre de Manresa després que l'any passat no s'hi instal·lés per les restriccions del Covid. La pista estarà oberta fins al 16 de gener. En la inauguració d'aquest dissabte hi va haver una doble exhibició de patinatge a càrrec d'Anna Arroyo del Club Patinatge Artístic de Puigcerdà, que ha estat dos cops campiona d'Espanya i 10 de Catalunya d'aquesta modalitat. Tampoc no hi van faltar els parlaments de les autoritats, en aquest cas primer de la presidenta de l'UBIC, Tània Infante, de la regidora de Comerç a l'Ajuntament de Manresa, Núria Masgrau, i per acabar l'alcalde de Manresa, Marc Aloi. Un cop inaugurada la pista va ser el torn dels patinadors, que ja des de feia estona feien cua per tal de poder-la utilitzar. I en pocs minuts la pista va quedar completament plena de gent de totes les edats. Una pista que és possible gràcies a l'esforç de comerços i de l'Ajuntament de Manresa. És un esdeveniment que sorgeix de la col·laboració de molts sectors, de moltes entitats, de l'Ajuntament i dels patrocinadors. I és això, estem molt contents de poder tornar-ho a fer, ja que l'any passat, doncs, amb el tema de la Covid, doncs no ho vam poder fer. I a més això coincideix, aquesta inauguració de la pista de gel, amb la Fira de Sant Andreu, que aquest any és dos dies, i amb l'encesa dels llums de Nadal, doncs, que tantes ganes tenim de que engalanin la nostra ciutat. Un dels moments més esperats de la tarda va ser l'encesa de les llums de Nadal de Manresa, i va ser també en aquest marc, des de la pista de gel, on les autoritats i el públic assistent van fer un compte enrere i, en acabar, la capital del Bages es va il·luminar. Aquest any la ciutat de Manresa està més il·luminada que mai. 34 carrers i punts de la ciutat tenen motius lluminosos nadalencs. Dels 34 punts, 25 són carrers il·luminats per les associacions comercials i comerços col·laboradors que reben el suport de l'Ajuntament amb una subvenció. Doncs la ciutat lluirà moltíssim aquest any. Hi ha 34 carrers il·luminats, molts punts de llum a diferents places, rotondes, d'accessos a la ciutat. Per tant, esperem fer-la atractiva per als vianants, per les persones que surtin a passejar-se i a disfrutar, doncs, tot preparant unes bones festes, esperant que ens arribi el fred i, doncs, fent cafetonets i escalfar-nos a la tertúlia dels establiments que tenim a la ciutat. Això és el que ens convé. A la plaça Sant Domènec destaca un gran pòrtic d'entrada al carrer Nou, que un any més torna a estar molt il·luminat, com també tot el centre de la ciutat de Manresa. El passeig de la República i el passeig de Pere III llueixen amb uns llums molt originals, unes llàgrimes, un boteig de llum. I una de les atraccions d'enguany és el del Gran Àngel, de 10 metres, que s'ha situat a la plaça de Cristo Rei de Manresa i on hi han fixat totes les mirades. També, com en els darrers anys, un gran arbre de Nadal de 12 metres d'alçada il·lumina la plaça Major de Manresa.